En Guany fa cent anys del naixement del Tivalor i jo volia fer-li el meu particular homenatge. És per això que avui vos presento El Caçador de Paraules, una obra teatral, la meva primera peça. En despertar-se el Rivalor ja no es troba darrere de la cel·la ni desbarrots de la presó model de València, sinó a Castalla, a sa casa de Castalla. I allí hi ha un xiquet que té uns deu anys, d'una sariana blava, d'un barret al cap, ulleres de pasta negre, s'assembla molt a ell. Junts recorreran la seva vida i els personatges es acompanyaran de les seues rondalles.